Anem a començar ja la xerrada. Bueno, ja sabeu que a lo llarg d'aquest any hem tingut molts esdeveniments vinculats a l'epidemiologia. Vam tindre primer al mes de setembre la xerrada del professor Cervelló, que anava sobre el desciframent dels jeroglífics egipcis després de la celebració dels 200 anys o 200 aniversari del desciframent. Després també vam tindre algunes exposicions per a celebrar el 30 aniversari de l'activitat egiptològica ací a la Universitat Autònoma i després, per supost, també tot el que té a veure en la celebració del centè aniversari del descobriment de la tomba de Tutankamon. Això es tindria que haver fet el 25 de novembre, no va poder ser, no va haver temps tampoc d'avisar, però almenys aquells que vau poder vindre aquell divendres vau tenir la possibilitat de gaudir d'un concert que va ser, sense cap de dubte, espectacular. No? Aquest concert es tenia que fer vinculat a esta xerrada, però va passar el que va passar i avui el que farem és només la xerrada. La xerrada, en realitat, és un homenatge que fem a Howard Carter. És un homenatge que fem des de l'Institut d'Estudis del Pròxim Orient Antic, que és des d'on neix tota aquesta sèrie de celebracions amb la col·laboració del Departament de Ciències de l'Antiguitat, amb la col·laboració del Deganat. I espero que pugueu gaudir d'esta xerrada d'ús i mig, però almenys en una ulladeta d'un parell de minutets sí que vull fer una introducció per entendre millor què va passar amb Tutankamon i per què la seva tomba va quedar en l'oblit. Ja veieu en aquesta imatge que apareix per una banda Tutankamon, per altra banda la seva dona, Anhesenpa Amon, la filla d'Akenaton i Nefertiti. Tutankamon sabem que arriba al tro d'Egipte tinguent aproximadament uns 8 o 10 anys d'edat. Tot depèn de l'edat de la seva mort, que es calcula entre els 18 i 20 anys. Per tant, era un xiquet quan rep aquesta responsabilitat de governar Egipte. Però no té cap tipus d'experiència, no té l'edat per a governar el país. I per això, aquí tenim en el govern d'Egipte, realment, encara que siga darrere del faraó, és sobretot a dos personatges. Per una banda, un general, el que està al capdavant de tots els exèrcits del faraó, que és Horemheb, i per altra banda, un funcionari, un alt funcionari, que s'anomena Ai, que tal volta, no és segur, però possiblement, era el pare de Nefertiti. I aquests dos són els que s'encarreguen de governar Egipte. Normalment es diu que el govern de Tutankamon no tindria que haver passat a la història, que era un rei menor, etcètera, etcètera. I en certa mesura això és cert, però també és cert que en els 9-10 anys de govern de Tutankamon es van fer coses molt importants a Egipte. Entre altres, una transició ja quasi definitiva entre l'època d'Amarna i l'anomenada ortodoxia anterior a l'època d'Amarna. Això es veu, per exemple, per supost, en el canvi del nom del rei. Passa de Tutankhaton, el nom original, a Tutankamon, com tots sabem. Però també es veu de manera molt clara en la execució de diverses esteles, dels quals queden, sobretot aquesta, que és la més sencera, que parlen de la restauració d'Egipte, del canvi d'un Egipte que havia abandonat el culte als déus, temples que havien quedat completament abandonats, sense cap tipus d'ofrena, etcètera, etcètera, i el canvi que té que fer Tutankamon. Així que l'estela de la restauració, encara que no sabem quan es va fer, probablement entre l'any 1 i l'any 4 del seu govern, és un document, des del punt de vista polític i religiós, molt important.
evidentment, en l'època de Tutankamon, torna al capdavant d'Egipte el déu Amó, aquell déu que havia sigut proscrit durant l'època d'Akenaton, durant l'època d'Amarna, torna a Egipte i, de fet, precisament de l'època de Tutankamon, tenim una sèrie prou extensa d'estàtues del déu Amó que demostren aquesta efectivitat de la transició cap a l'ortodoxia. La qüestió és que, finalment, tenint uns 18 o 20 anys, després de quasi 10 anys de govern, Tutankamon mor i, seguint la costum, i tal i com s'exposa en la seva tomba, bueno, pues els funcionaris principals del govern de Tutankamon porten la mòmia cap a la tomba. Així, per exemple, encara que no estan identificats els individus que porten a Tutankamon, almenys hi ha dos que estan clarament identificats com a visirs per la seva vestimenta i possiblement el que queda darrere, que queda a soles. Bueno, jo estic fent aixina, però no sé si vegeu el làser. Sí? Vale. Pues el que queda a soles pues probablement siga inclús el general Horemheb. La qüestió és que qui fa el ritual de l'apertura de la boca, és a dir, aquest últim ritual que va donar la possibilitat a que el difunt torni a la vida en el més enllà, és el successor de Tutankamon, que no és un altre que Ai, aquest funcionari que hem dit que possiblement era el pare de Nefertiti. Clar, Tutankamon s'enterra en una tomba, en un hipogeu, en la Vall dels Reis, un lloc que encara en la 18a dinastia és un lloc secret, un lloc oculte, això era la idea original des de l'època de Tutmosis I, però és un lloc en el que veurem també com hi ha una sèrie de lluites o manifestacions de lluites entre la monarquia, bueno, entre el monarca nou i els que pertanyen a l'època d'Amarna. Així tenim, per exemple, una imatge de Horemheb, que és el successor del successor de Tutankamon. El que va fer Horemheb, tan pront es va convertir en rei d'Egipte, és anul·lar per complet l'existència del seu antecessor, del faraó Ai, el successor de Tutankamon. Això és important tindre-ho en compte, perquè el que fa és una persecució de tal nivell que és més que possible que Ai mai es soterrara en la seva tomba en la Vall dels Reis. És a dir, va haver una persecució contra qui havia sigut successor de Tutankamon i va patir una damnatio memoriae. Però això no va passar en Tutankamon, almenys al principi. És a dir, en els primers anys de govern de Horemheb únicament busca la damnatio memoriae contra Ai. Però sí que és cert que, segons passen els anys, i no sabem per què, Horemheb canvia l'estratègia i diu, bueno, pues ara també vaig a eliminar de la història a Tutankamon. I és a partir d'aquest moment quan veiem que els documents, els relleus, etc., on apareix el nom de Tutankamon, també és eliminat. I, de fet, Horemheb és el principal responsable de la usurpació del nom de Tutankamon. Per exemple, en aquest relleu que ve del temple de Luxor, la imatge representa Tutankamon, però en els cartuixos veiem el nom de Horemheb, encara que, si mirem bé, veurem com per davall del nom de Horemheb tenim restes de jeroglífics que pertanyen al nom de Tutankamon. En aquest cas, són els epítets del nom de Tutankamon. És a dir, Horemheb estava contribuint, o havia començat, con l'eliminació de la història de Tutankamon, i això és el mateix que dir que va començar amb l'oblit de Tutankamon. La estela de la restauració que he nomenat abans també patix la mateixa usurpació. On fica el nom de Tutankamon en el cartuix, bueno, pues s'elimina per complet i ara llegiríem el nom de Horemheb, encara que en un poquet d'esforç podríem comprovar com per davall del nom de Horemheb està l'original de Tutankamon. I ja no és una qüestió només de Horemheb. Des de la dinastia Denau, tota l'època ramèssida,
ja en les llistes reials que arriben a nosaltres, tots els reis que pertanyen a l'època vinculada a Marna, tots ells desapareixen per complet. De fet, per exemple, així, en aquesta llista que ve d'Abidos, podem veure com apareix, per exemple, el nom de Tutmosis III, el nom d'Amenhetep II, el nom de Tutmosis IV, així, per exemple, l'Amenhetep III, fins a aquest punt la llista és correcta, és exacta, però després podeu veure com a continuació tenim el nom d'entronització, sempre el nom d'entronització, de Horemheb, és a dir, entre Amenhetep III i Horemheb és com si no hi haguera hagut cap rei més, i en canvi, ahí falta Akhenaton, ahí falta Smenkhkara, ahí falta Anhet-Heper-Uran-Nefer-Nefraton, ahí falta Tutankamon i ahí falta Ai. És a dir, ens falten 5 reis en este lloc entre Amenhetep III i Horemheb. Això, evidentment, també és una mostra més de l'oblit que pateixen no només els reis d'Amarna, sinó, en aquest cas, en el cas particular, de Tutankamon. Anys després, quasi 200 anys després de la mort de Tutankamon, un poquet menys en realitat, Ramsès V i després Ramsès VI fan esta tomba. Esta tomba està justament per damunt de la tomba de Tutankamon, que és la que queda baix. Quan els obrers de Ramsès VI construeixen o excaven aquesta tomba, ja no tenen ni la menor idea de que per davall hi ha una altra tomba més antiga, que és la de Tutankamon. Tutankamon ja està en l'oblit i la seva tomba també. De manera que, inconscientment, les tones de materials, de pedres que eixen d'aquest hipogeu, contribueixen a taponar encara més i més i més la tomba de Tutankamon. O sigui, queda, d'alguna manera, més oculta, més segellada, no? I sempre en aquest oblit del que estàvem parlant. De fet, ja veurem després com per damunt de la tomba de Tutankamon hi ha restes de cabanyes que són precisament de l'època de Ramsès VI. O sigui, que estaven treballant els treballadors de Ramsès VI sense saber que uns metres per davall hi havia un autèntic tresor d'un faraó del que ja no sabia res. Així que passen els segles, arribem al segle XIX, que és una època de moltíssimes exploracions a la Vall dels Reis, i què ocorreix en aquest moment? Bueno, sabem que les excavacions arqueològiques que es fan a la Vall dels Reis no són metodològiques. De fet, no hi ha un informe exacte d'on es treballa exactament, però bueno, tenim diaris, tenim referències, i el que sí que sabem és que, per exemple, la tomba de Ramsès VI ja estava oberta en el segle XIX. En realitat, durant tota la història, durant l'època clàssica també, havia sigut una tomba que estava oberta, on anaven eremites en l'època copta, en fi, una tomba que més enllà de l'època faraònica va tindre certa activitat. Clar, ningú sabia que per davall d'aquesta tomba hi havia una tomba reial intacta o virtualment intacta. Així que, de fet, podem parlar de eixe oblit, no només de la tomba de Tutankamon, sinó també de l'oblit de la pròpia existència d'eixe rei vinculat d'alguna manera a l'època de Marna. Bueno, doncs ara donem un bot més en el temps i en l'espai i mos anem a una localitat anglesa que es diu Kensington, que és on el 9 de maig de 1874 va néixer el nostre protagonista d'avui, que és, més que Tutankamon, és Howard Carter. Els pares de Howard Carter són els dos que veu en la pantalla. Podem parlar especialment de Samuel, del seu pare. Samuel era un artista molt, molt famós de la època, tenia certa fama en l'època, però sobretot es dedicava a la pintura de mascotes de l'aristocràcia o de la burgesia anglesa de l'època. O sigui que bona part de la seva obra
són gossos, gats, cavalls, etcètera, etcètera, sempre vinculats a esta gent. Clar, això li donava també, i veurem que d'alguna manera va ser important en la vida de Carter, li donava també l'oportunitat de connectar en aquesta aristocràcia. En el cas de Carter, que és el que veiem ací a la vostra esquerra, Carter era el més menut d'una família de 11 germans. O sigui, que en principi dius, ostres, pues el futur que li esperava potser no era fàcil. I damunt es diu que bueno, pues tenia una salut, quan era xiquet, tenia una salut molt, molt fràgil. De fet, es sap que quasi no va anar al col·legi. Va passar molt de temps en casa i bueno, pues, també és cert que estar en casa moltes hores al costat de la seva mare i del seu pare pues, va permetre que tinguera una educació especial i una educació més artística. I l'art, que és una herència del seu pare, és el que li va donar el passaport, ja veurem, el passaport per anar per primera vegada a Egipte. Bueno, este poble, que us indica aquí, Shopham, és un poblet menudet que està molt a prop d'una mansió de bueno, pues una família que tenia interès per l'antic Egipte, i en este poblet Carter va passar moltes temporades. Llavors és important també tindre-ho en compte. I així veiem, per exemple, a Carter un poquet més majoret i un dibuix que és posterior, no és de l'època de Carter, on se representa precisament esta relació entre el Carter xiquet al costat del seu pare, mentre el pare pinta les mascotes de l'aristocràcia, pues Carter també va aprenent un poquet l'art del dibuix i de la pintura. Bueno, pues a prop de la casa de Carter en Shopham és on trobem esta mansió. És un lloc important perquè des de mitjans del segle XIX es va convertir en la casa, en la mansió oficial dels Thyssen-Amherst. Va ser una família molt adinerada que tenia bueno, pues un gust per les antiguitats, un gust per els llibres antics, indirectament també un gust per els papirs egipcis, donat que eren molt més antics que els llibres, i tot això va fer que aquesta família bueno, pues recolectara una bona quantitat d'obres d'art. Al capdavant de la família estava William Amherst, que és este home d'ací de la dreta o de l'esquerra, ja no sé on estic, bueno, pues este home, i bueno, tenia, com deia, molts interessos, moltes peces antigues. Ell feia inclús en el poble de Shopham exposicions d'alguna d'aquestes peces. O sigui, és evident que Carter, seguint només un xiquet, va tindre oportunitat de veure directament escultures egípcies o uxeptis o bueno, peces de l'antic Egipte, i també va tindre oportunitat, possiblement, de veure alguns papirs hieràtics egipcis. Penseu que és tan important, o va ser tan important, la col·lecció d'Amherst que inclús bueno, es va fer una publicació per part de Newbery de la seva col·lecció de papirs. I entre aquests papirs tenim de fet, un que és especialment important, que és part del papir Leopold Amherst, que parla dels robatoris que van tindre lloc al final de la dinastia 20 en la Vall dels Reis. Robatoris bueno, pues que van ser bueno, la Vall dels Reis, la necròpoli tebana, millor dit. Robatoris que són molt importants per a comprendre com era el modus operandi no, dels lladres. Lladres que, en tot cas, no van afectar, evidentment, a la tomba de Tutankamon. La qüestió és que en aquesta època estem parlant de quan Carter ja tenia uns 16 anys, aproximadament. En aquesta època veiem com Griffith, que era mentor de Newbery, són egiptòlegs bueno, que han passat a la història, tenen molta importància, va demanar a Newbery que trobara un dibuixant que poguera anar a Egipte a treballar, a bueno, prendre notes de relleus, fer col·lacions, fer dibuixos, no? Registres,
I en la carta que escriu Griffith a Newbery diu lo següent. Diu, si t'entropesses amb un colorista, tindré ui per al color. Ha de ser la qualificació principal sumada a la del dibuix que vulga viatjar a Egipte amb les despeses pagades i res més, això és important, t'estaria molt agraït si pogueres demanar-li que es posara en contacte amb el Museu Britànic o enviar allí exemples del seu treball. No importa si l'artista és un gentleman o no. O sigui, que era ideal per a Carter, perquè Carter no pertanyia ni a l'aristocràcia anglesa, ni als universitaris d'Oxford, Cambridge, o etc. No? Doncs aniria molt bé. La qüestió és que Newbery era amic del baró William Amherst o Thyssen Amherst. Eren amics i això va afavorir que el baró li diguera a Newbery, bueno, pues jo conec a un jovenet que segur tindria plena disposició d'anar a Egipte sense cobrar res. I així és com es va establir aquesta relació entre Carter i Newbery, que va passar primerament per una prova de foc, i és que la condició era que treballara prèviament durant 3 mesos en el Museu Britànic fent còpies, dibuixos, etc., amb peces del Museu Britànic per a veure si efectivament aquest xic valia o no. I tenia 16 anys, o sigui, que encara era, és que era un xiquet, era molt, molt jove encara. La qüestió és que va aprovar en aquest experiment en el Museu Britànic, la gent va quedar molt contenta i el mateix Newbery, que va encapçalar una expedició a Egipte en el 1891, va ser qui li va contractar per a fer dibuixos amb ell en la necròpolis de Beni Hassan, en la part mitja d'Egipte. És a dir, Carter viatja a Egipte, a treballar a Egipte per primera volta quan només té 17 anys, o sigui que era un jovenet. Però és que encara que en la fotografia anterior que us havia posat es veu a un Newbery prou majoret, penseu que Newbery tenia només 5 anys més que Carter. És a dir, Newbery encapçalava una expedició tenint només 22 anys. Clar, això ja que tingueu compte, perquè quan veiem les fotos, a vegades les fotos és de quan la persona ja és molt més major. Aquesta sí que correspon al Carter del 1891, quan va visitar per primera volta la necròpolis de Beni Hassan. La qüestió és que Newbery també va quedar molt content del treball de Carter. Mireu el que diu en una carta. Ell diu, és sorprenent el molt que poden fer dos homes treballant intensament quan tenen bona disposició. Crec que Carter i jo quasi podríem calcar totes les tombes d'Egipte en 5 anys. El diumenge passat vaig posar a prova a Carter dibuixant i vaig comprovar que pot copiar les coses d'ací realment molt bé, quasi tan bé com Blagden. És a dir, estava molt content, però diu al final, quasi tan bé com Blagden. Qui és el tal Blagden? Pues este Blagden era un dibuixant molt famós en aquella època que precisament havia treballat en l'Egipte mig i havia treballat en Beni Hassan també i havia fet dibuixos de les tombes d'aquesta necròpolis i estava molt bé considerat. Bueno, pues ara s'establia una comparació entre el Carter de 17 anys i bueno, una persona que ja tenia molta experiència com era Blagden. De fet, mireu bé este pardalet de la vostra dreta perquè ara el tornareu a veure però en un dibuix que va fer Carter. Així el tenim. Doncs realment bueno, pues, la qualitat dels dos dibuixants era molt bona. Després Carter, amb Newbery, va treballar en una altra necròpolis, en aquest cas en Deir el-Bersha. Deir el-Bersha està molt a prop de Beni Hassan. Van continuar fent còpies del programa iconogràfic d'aquestes tombes i d'ahí ja el salt a Amarna era qüestió de no res, perquè Amarna ja queda també molt a prop i el baró, que d'alguna manera s'havia convertit en el mentor de Carter, bueno, pues tenia interès en que
uno dels seus, en este cas Carter, poguera treballar en Amarna. El baró tenia interès en les troballes que estaven produint-se a Amarna. Penseu que Amarna és un lloc molt, molt especial, on l'art és completament distint a lo que trobem a la resta d'Egipte. I bueno, pues el baró Thyssen-Amherst tenia aquest interès. De manera que en l'any 1892 Carter va començar a treballar a Flinders and Flinders Petrie, a Amarna. Ja sabeu que Petrie és un dels arqueòlegs més reputats, més famosos del final del segle XIX i també principi del segle XX, de manera que, bueno, pues, que Carter treballara amb Petrie també podia ser molt important per a la formació del jove Carter, que ara tenia 18 anys. Així veieu una carta que va escriure Carter al ja seu amic, a més de mentor, Newberry, una carta en la que li comenta, bueno, pues alguna troballa que s'ha fet en Amarna. També li comenta, per exemple, que estava fent molta calor, parla de 112 graus Fahrenheit, és a dir, 44 graus, estaven treballant en aquestes condicions, i parla també, bueno, pues d'uns problemes físics que tenia Petrie. El que no sabia Carter és que el seu treball amb Petrie anava a terminar ahir. Així tenim una carta de Petrie en la que diu el següent. El seu lloc ací, fent referència a Howard Carter, és el de ser un agent de Mr. Thyssen. Aquest sent molt d'interès per a Amarna. Li vaig oferir permetre-li que nomenara un treballador perquè excavara baix la meua superfície. O sigui, que ja vegeu que en realitat Carter va arribar a Amarna per intermediació del baró. Mr. Carter se centra per complet a pintar i en la història natural. Només s'encarrega d'aquesta excavació per ser adequat per a Mr. Amherst i no té cap utilitat per a mi convertir-ho en excavador. És a dir, que realment Petrie no tenia cap interès en Carter i considerava que estava allí quasi per imposició interessada, però també que era una pèrdua de temps per a ell bueno, ensenyar-li l'ofici d'arqueòleg. O sigui que la relació va finalitzar en 1892. Però Carter encara tindria, per sort per a ell, més oportunitats de treballar a Egipte. I la següent oportunitat li va vindre de la mà de l'arqueòleg suís Edouard Naville. Naville, des de 1893, tenia la concessió de Deir el-Bahari. I ahí és on va entrar a treballar Carter. Aquestes són fotografies d'aquests anys. Ell va estar ahí des del 93 fins al 98. Bueno, pues en aquests anys l'excavació en Deir el-Bahari va ser molt important. Vegeu, per exemple, esta fotografia prou interessant de Carter en una part molt coneguda del temple funerari de Hatshepsut, que encara veiem quasi completament tapada de pedres, no? O, per exemple, així també podem veure a Carter al costat d'aixes vagonetes que s'utilitzaven per a desplaçar, no?, totes les deixalles que eixien de l'excavació. O, per exemple, també en aquesta altra fotografia de 1896 podem veure, per una banda, a Carter. Este que està així al costat és Newberry i este que és més alt és l'arqueòleg suís Edouard Naville. Edouard Naville probablement tindria en aquest moment uns 52-53 anys i bueno, penseu que Carter, clar, en el 96, té només 22 anys i Newberry pues, tindria uns 27 anys, eren prou més joves que Naville. També Naville queda molt content del treball de Carter i, de fet, arriba a escriure el següent. He pogut fer-me una idea del que és capaç de fer Mr. Carter. És indubtable que té molt de talent. Els seus dibuixos són molt bons i en aquest sentit no crec que hagueren pogut tindre un artista millor. Quan les còpies siguin reproduïdes en color o en blanc i negre, es convertiran en unes làmines molt bones. O sigui que l'evolució de Carter en Egipte, per una banda, serveix per a que
depure, no?, la seva destresa com a dibuixant. Però per una altra banda, és evident que ell està guanyant en l'experiència que dona el treball de camp, en arqueologia, en veure els relleus en directe, veure material en directe, i bueno, tot això és important per a entendre la seva capacitat posterior. Així, André el Bahari deixa a Carter tota una sèrie de còpies, moltes, evidentment, en color, excel·lents, per exemple, esta, en la que apareix Aje per cara. Qui és Aje per cara? Tutmosis primer. Bueno, això era, bueno, està gravant-se. Bueno, era una pregunta per als estudiants, però ja se ho saben tot, ja no fa falta que pregunte. Bé, pues, tenim aquesta imatge de Tutmosis primer acompanyat de la seva mare, Senisenev, o, per exemple, altres dibuixos més senzills on apareix el rei, la reina o, per exemple, el falcó Horus amb les ales desplegades, també, per exemple, alguns dibuixos paisatgístics com este de 1899 del Cirque de Del Bahari. És a dir, que bueno, tenia moltes qualitats de dibuixant tant per a l'arqueologia com per a bueno, la seva destresa com a artista en general. Apareix en aquest moment un altre personatge que és molt important per a la vida de Howard Carter. És Maspero. Maspero va ser ja director del Servici d'Antiguitats al principi dels anys 80 del segle XIX, però justament ara, en aquest moment en el que Carter estava treballant en Del Bahari, des de 1899 i fins 1914, Maspero serà el director o el secretari general del Servici d'Antiguitats. Això què vol dir? Pues que ell està al capdavant de la institució arqueològica més important d'Egipte, la institució que és la que dona els permisos d'excavació a les missions locals o estrangeres. La qüestió és que en aquella època el Servici d'Antiguitats estava molt polititzat, de manera que el secretari general, el director, era un francès, en aquest cas Maspero, però després, donat que Egipte estava baix el control britànic, també tenien que hi haver inspectors que foren anglesos. Amb la qual cosa, quan Maspero es va convertir en director del Servici d'Antiguitats, va anomenar a dos inspectors, un per a l'Alt Egipte, un per al Baix Egipte, que foren anglesos. Bueno, això és la entente cordial que van arribar francesos i anglesos en el repartiment del Servici d'Antiguitats. Carter escriu a Nabil i li diu el següent. Li alegrarà saber que m'han oferit el lloc d'inspector de l'Alt Egipte i que ho he acceptat. Vaig veure a Monsieur Maspero, a qui vaig trobar un home extremadament agradable. Va dir que em coneixia bé per mediació seua. És a dir, Edward Nabil va aconsellar a Maspero la figura de Carter com a possible inspector. I, de fet, bueno, pues Maspero li va escriure a Carter, li va oferir el càrrec i Carter va acceptar. Així que tenim a un Carter que només amb 25 anys ja és inspector d'antiguitats de l'Alt Egipte. Però no tots podien estar d'acord amb aquesta decisió. Per exemple, tenim el cas de Quibel, que escriu a Newberry i li diu el següent. S'han creat dos llocs d'inspector per anglesos. Mireu, s'han creat dos llocs d'inspector per anglesos. No dos llocs d'inspector, sinó per anglesos. Aquesta era la relació que devia existir. I s'han oferit a Carter i a mi. He acceptat per descomptat. Carter no ho sé encara, però crec que ho farà. Encara que estic encantat de tindre a Carter com a col·lega i estaré amb ell estupendament, he de dir que haguera preferit molt més veure't a tu, a Newberry, ocupant el càrrec. De fet, havia donat per descomptat que era segur que ho tindries i sent molt que no siga així. Bueno, la veritat és que Quibel, per exemple, va ser un estudiant graduat en la Universitat d'Oxford.
Newberry, per exemple, es va graduar també en el King's College. I bueno, molts dels egiptòlegs que anaven despuntant en aquella època tenien una formació sòlida, però Carter no tenia res d'això. Ja hem dit que els seus estudis, quan era menut, van ser molt intermitents i va passar bona part del seu temps de xiquet a casa. I ell no tenia estudis universitaris. I això va ser un problema que d'alguna manera li va perseguir al llarg de la seva vida, perquè en moltes ocasions quedava com a desplaçats per els altres egiptòlegs que sí que tenien aquests estudis. La qüestió és que finalment Carter es converteix en eixe 1899, l'elecció és de 1898, però es fa efectiva al gener del 99, es converteix en inspector de l'Alt Egipte. Un dels animals més volguts de Carter era el cavall que vegeu ahí. Este és el cavall, es deia Sultà, i passejant amb el cavall Sultà en 1900, un any després de convertir-se en inspector de l'Alt Egipte, estava passejant amb el cavall per Deir el-Bahari i en este lloc, on ara veiem un forat prou gran, això no es veia en aquella època, fa més d'un segle, anant en el cavall, va descobrir que per davall d'ell podia haver-hi una tomba o un passadís, no sabia, es va excavar i va trobar en aquest any de 1900, en el que es diu ara Bab el-Hosan, la porta del cavall, va descobrir un cenotafi del rei Mentuhotep II, un cenotafi en el que, entre les troballes, destaca una estàtua amb la vestimenta del Hepsed, la corona del Baix Egipte, del rei Mentuhotep II. Una troballa important d'un lloc que estava intacte des de feia quasi 4.000 anys. Carter no oblidava qui li havia ajudat al principi de tot. Recordem que va ser el baró Thyssen-Amherst qui va recomanar a Newberry a Carter per a que fera els dibuixos del Museu Britànic i després poguera anar a Egipte. La qüestió és que la filla del baró, que és la dona que veieu ara en pantalla, clar, passava temporades, especialment a Swan, temporades d'hivern amb la família. I com passava en aquella època, feien les seues festes, tenien els seus esdeveniments, però també naixia una afició per l'arqueologia. I esta dona se va interessar per la necròpolis de Kubbet el Hawa, en la qual Carter, que ara era inspector de l'Alt Egipte, va afavorir que tinguera la concessió de la necròpoli. Així que li va organitzar un equip de treball, li va donar la concessió i la que ara es deia Lady William Cecil, popularment es coneixia com May, va començar a treballar dirigint ella una expedició arqueològica en Aswan, en Kubbet el Hawa. Clar, pensem que estem parlant de l'any 1901, ella va treballar allí des de 1901 fins 1904 aproximadament, i era algo completament excepcional que una dona estiguera al capdavant d'una missió arqueològica. Ella va ser un bon exemple. I de fet, durant molt de temps, a les tombes de Kubbet el Hawa se les anomenaven tombes Cecil, en honor a ella. Carter ja en aquella època tenia interès per el Vall dels Reis i va tindre un primer contacte amb el Vall dels Reis en l'any 1900. Així tenim una llista de les tombes que ell va descobrir entre 1900 i 1903-4, que va descobrir o que va excavar. Algunes ja estaven descobertes, però no estaven excavades. Anem a veure algunes d'aquestes. Per exemple, la KB-42. KB-42 és una tomba en la Vall dels Reis que queda per davall del lloc on es troba la tomba de Tutmosis III. I, KB-42, encara que el descobriment el va fer Víctor Loret,
qui va fer l'excavació de la tomba va ser Carter. I així va tornar més endavant, en 1921, més tard, moment en el que va descobrir, per davant de l'accés de la tomba, el dipòsit de fundació que va establir definitivament que la tomba s'havia fet per a Hatshepsut Meritra. Hatshepsut Meritra no és la famosa Hatshepsut, sinó la mare de Amenhotep II. Bueno, pues així va estar excavant Carter, després també va descobrir la KB-44, la KB-45, en 1901-1902. Aquestes són tombes molt senzilles, podeu veure que són tombes de pou i càmera lateral. Són tombes, evidentment, no són reials, són tombes dedicades a nobles de l'època, de la 18a dinastia. La 45, la KB-45, per exemple, és la tomba d'Userhat, que va ser un inspector dels camps d'Amó durant l'època de Tutmosis IV, aproximadament. I quan feien troballes, bueno, pues Carter feia dibuixos de la qualitat del que vegueu ací. Este és de 1901, per tant, de l'època en la que estava excavant en la Vall dels Reis. Però algo dramàtic va passar en 1902 i això haurà pogut acabar en la seva carrera d'arqueòleg. El que tenim ací és una imatge, no?, que representa uns lladres que han trobat un hipogeu i estan bueno, excavant o saquejant l'hipogeu. La qüestió és que en 1902 es va acusar a Carter de tindre contactes en un antiquari i també d'instigar a Wallis Budge, conservador del Museu Britànic, per a comprar certes peces en el mercat d'antiguitats. Clar, això era una acusació breu perquè ficava a Carter dins d'aquesta relació amb el mercat negre. Carter ho va negar tot i també Maspero, que era, com diem abans, el director del Servici d'Antiguitats, va estimar les paraules de Carter com a correctes i bueno, es va arxivar el cas. En aquest moment, com a inspector de l'Alt Egipte, clar, Carter no estava treballant només en la Vall dels Reis, tenia tot l'Alt Egipte per a treballar. Així que el veiem, doncs, per exemple, fent inspeccions en el temple d'Horus d'Edfu, fent inspeccions en el temple de Komombo, o per exemple també en el d'Isis en Philae, o en el mateix Ramesseum, és a dir, que Carter va tindre que passar també molt de temps fora de Luxor. Però és cert que el que li interessava a Howard Carter, per damunt de tot, era la necròpolis tebana i especialment la Vall dels Reis. En 1902, Maspero dona la concessió arqueològica de la Vall dels Reis a Theodore Davis. Theodore Davis era un financer, un advocat amb molt de poder econòmic, que tenia interès en Egipte. De manera que ell es va fer amb la concessió de la Vall dels Reis i a partir de 1902 totes les excavacions en aquesta necròpolis van ser financiades per ell. Al principi, per exemple, Carter va treballar per a ell, però clar, va treballar per a ell com a inspector de l'Alt Egipte, de 1902 a 1904. I després, bueno, altres participants, alguns d'ells ja coneguts, per exemple, el mateix Kübel, o per exemple, l'últim, Barton, que també bueno, pues, tindrà un paper important en la tomba de Tutankamon. En la qual bueno, pues ja tenim a un nou excavador en la Vall dels Reis que no tenia cap tipus de metodologia arqueològica. En realitat, l'interès que tenia Theodore Davis era l'interès del buscar tresors. No? El que volia és troballes importants, sobretot per les peces que poguera extraure de les tombes. Una de les tombes a la Vall dels Reis on treballa Howard Carter mitjançant la financiació de Theodore Davis és la KB-43. Aquesta és la tomba de Tutmosis IV. Es va descobrir en 1903. I bueno, era una tomba que parcialment tenia decoració parietal, molt ben conservada, inclús un grafiti, una inscripció hieràtica de l'any 8è
del rey Horemheb, a on es menciona la presència de Maya, que va ser també un funcionari de l'època de Tutankamon, i així es parla de la recuperació de la tomba de Tutmosis IV, que havia sigut parcialment saquejada. I a pesar de tot això, és una excavació que dona molt de material. Així podem veure aquesta retaïla d'obrers que porten cabassos amb materials que estan extraient de la tomba. I mireu bé, perquè al fons es veu la tomba de Ramsès VI i els obrers, quan se'n van per aquest camí cap a l'esquerra, el que estan fent és caminar per damunt de la tomba de Tutankamon sense saber que allí està la tomba de Tutankamon. O sigui, aquí li anava a dir a Carter el que vindria alguns anys després. Bueno, hi va ser troballes també interessants, moltes peces de faiença que estaven virtualment intactes i que no havien sigut de l'interès dels lladres de l'antiguitat. Algunes peces quasi excepcionals, per exemple, aquesta part del carro de Tutmosis IV, el mateix sarcòfag fet en arenisca, en fi, troballes d'interès que també servien per a millorar l'experiència arqueològica de Carter a la Vall dels Reis. Més tard, Carter troba, així quasi no es veu, però justament per davant de l'accés a la cave d'Enau, així, està la cave 60, que és esta, que també la va excavar Carter en 1903 treballant per a Theodore Davis. I així és on es va trobar un parell de mòmies. En aquell temps no es varen identificar. Ara sabem que una d'elles és ni més ni menys que la mòmia de la reina Hatshepsut, que és la que tenim en pantalla. I precisament un poquet més tard és quan Carter va començar l'excavació de la que havia sigut la tomba de Hatshepsut com a faraó d'Egipte. És una tomba que està un poquet més amagada, però molt a prop de la que hem vist abans, i va ser una de les tombes més complicades per a Carter. És una tomba que té un desnivell de quasi 100 metres, en el que dificulta moltíssim la barocirculació en l'interior de la tomba. Si fem una excavació en aquesta tomba, com va fer Carter, la polseguera que s'alça no acaba d'eixir de la tomba, en la qual es fa molt complicada la presència de treballadors en l'interior. I Carter, en el seu diari, ja va parlar de les dificultats que va tindre en l'excavació de la cave 20, que és aquesta tomba, que es va fer per Tutmosis I i per Hatshepsut. Era una tomba que ja estava desmantelada, estava saquejada completament, però tot i això va trobar dos sarcòfags, un per a Tutmosis I i un altre per a Hatshepsut. Esta és la casa de l'inspector de l'Alt Egipte, per tant, és la casa que tenia com a oficina Carter en el seu temps com a inspector de l'Alt Egipte. Si mireu bé, no només tenim el cavall de Carter, sinó també, encara que la foto no sigui massa bona, veureu que sí hi ha un animalet, no sé si ho vegueu, però és una gacela. Carter tenia com a mascotes dos gaceles, com a mascotes, o sigui, no tenia un gosset ni un gat, sinó dos gaceles. I així apareix, no sé si es veu, però ahí està. Però clar, arribem a aquest any de 1904 i arriba la notícia de que ara és anomenat inspector del Baix Egipte. Té que abandonar Luxor, té que abandonar aquest lloc que tan bé coneixia i té que desconnectar de la Vall dels Reis, un lloc on el tenia moltíssimes esperances, el té que abandonar perquè ara ha sigut anomenat inspector del Baix Egipte. Així que ara la seva residència estarà a El Caire. Aquesta fotografia és de 1905, està al fons, es veu la piràmide, estem en els estables del Mena House, un hotel que queda molt a prop de Giza, i allà havia estat durant molt de temps, durant aquest any, treballant Carter, especialment en la zona de Saqqara, controlant el delta, etc. La qüestió és que en 1905
bueno, hi ha un nou problema que té que afectar a Carter, va ser molt, molt greu, i va ser el següent. Hi havia uns turistes francesos que anaven molt borratxos i volien entrar dins del Serapeum. El Serapeum era un atractiu molt important en l'època. Imagineu-vos un lloc on hi ha sarcòfags descomunals, dels apis... Bueno, un lloc molt, molt interessant. I els francesos volien fer la visita borratxos i sense pagar els tíquets. O sigui, ahí hi havia doble acusació contra ells. La qüestió és que després d'una bueno, una lluita verbal van deixar que entraren els francesos dins del Serapeum sense pagar tots ells el tíquet, però quan van entrar dins del Serapeum es van donar compte de que no hi havia llum. O sigui, que no podien avançar massa perquè estava tot apagat, no hi havia llum. Ells tenien que portar la seua llumeta darrere i no la tenien. Així que van començar a protestar encara més i va acabar en una baralla, bueno, una lluita entre els gafirs egipcis i els francesos. Aquesta qüestió es va convertir en un problema diplomàtic entre França i Anglaterra. De fet, es va demanar, el cònsul general britànic va demanar a Carter que demanara excuses, disculpes, als francesos. Però Carter es va negar, perquè Carter creia que el que s'havia fet va ser el correcte. I què es va fer? Bueno, podem veure en la carta que Carter escriu a Lord Cromer, que era el cònsul general britànic en Egipte. Carter diu: "Una dura refrega ha tingut lloc avui a la casa de Mariette en Saqqara a les 5 de la vesprada, amb 15 turistes francesos que estaven borratxos. En tots dos bàndols, egipcis i francesos, hi ha hagut ferides i noquejats." Però ell recolza la posició dels egipcis. Diu, a veure, estaven borratxos, cap tipus d'educació, van entrar sense tíquet, etc. No tinc que demanar excuses. La qüestió és que això va acabar en la dimissió de Carter. Carter va enviar la seva dimissió a Maspero, però Maspero no li va acceptar, en un principi, no li va acceptar la dimissió i li va dir, no passa res, mira, t'enviem a Tanta, a la ciutat de Tanta, Tanta on està? Tanta està un poquet més cap a dins, en el Delta, i treballaràs des d'allí. Però clar, en Tanta Carter s'avorria completament. Una cosa és estar en el Caire, on pots veure bueno, pues, a tota aquesta burgesia, l'aristocràcia que anava, tot tipus d'actes públics que es feien en el Caire, però Tanta no, Tanta era una ciutat morta. Així que a ell això li va aparèixer una humillació i ja va presentar la dimissió definitiva. Així que arribem a 1905 i Carter termina la seva relació amb el Servici d'Antiguitats. Este dibuix, d'alguna manera, representa aquesta època oscura de Carter. Ja no té un treball en el Servici d'Antiguitats, continua vivint en Egipte, però, clar, de què viu ara Carter en Egipte? Ell continua buscant relacions amb aquests turistes adinerats que arriben a Egipte, que volen veure coses, que volen comprar antiguitats. Es diu que en aquella època Carter d'alguna manera participa en el mercat d'antiguitats perquè recomana peces a aquests turistes adinerats, però també Carter viu de la venda de les seues obres d'art. Ell fa dibuixos, per exemple com este, que resulten molt atractius per als turistes adinerats de l'època. Bueno, i això és la vida que porta Carter en aquests anys. Precisament en 1905, quan ell va demanar la seva dimissió com a inspector del Baix Egipte, és quan es fa una trobada molt important a Karnak. En 1905, en l'anomenada sala hipòstila de Karnak, es troba l'estela de la restauració de Tutankamon. I ja es comprova que per davall del nom de Horemheb queden les restes del nom original de Tutankamon. Bueno, pues ja apareix Tutankamon als ulls dels egiptòlegs. Eixe faraó que havia estat en l'oblit durant segles ara comença a tindre una presència.
Però recordem que a la Vall dels Reis, qui està treballant, qui continua treballant, és Theodore Davis. I Theodore Davis va estar molt, molt, molt a prop de trobar la tomba de Tutankamon. Fem un repàs de les seues troballes vinculades a Tutankamon i així ho comprendrem millor. Aquesta és la posició de KB62, que és la tomba de Tutankamon, bueno, doncs molt a prop, on he marcat el punt roig, completament fora de context, en 1905 també, Davis va trobar aquesta peça. És una peça sense importància, és de faiença, però té el nom de Tutankamon. Així que ja tenim una troballa amb el nom de Tutankamon en la Vall dels Reis. Això és més important del que pareix. Un poquet més tard, en 1907, en aquesta posició, es troba la KB-54. Què és KB-54? En realitat, KB-54 és només un pou, ni tan sisquera és una tomba, és un pou on es va fer la següent troballa. Algunes guirnaldes de flors, per exemple, esta, hi ha fulles d'olivera, algunes teles de lli, per exemple, esta que porta la incís de Tutankamon, també, o, per exemple, altres teles que contenen natró o algunes que, sense cap tipus de dubte, van ser utilitzades, bueno, serien peces sobrants, per a la momificació del faraó Tutankamon. Però, bueno, esta troballa que va fer Davis i que estava plenament vinculada a Tutankamon, i de fet hi havia segells, no només el segell dels inspectors de la necròpoli, sinó també segells amb el nom de Tutankamon, aquesta troballa no li va donar cap tipus d'importància a Theodore Davis i, de fet, va regalar totes aquestes peces a Herbert Winlock, que treballava per al Museu Metropolità de Nova York, i, de fet, ara tot això està en el Museu Metropolità de Nova York. I també tindria molta importància més endavant. Al principi no es va interpretar bé què significava tot això. En 1907 també es fa una altra troballa i mireu que prop de KB-62, que prop de la tomba de Tutankamon estem, a uns metres només, bueno, doncs la troballa és la de la tomba KB-55. KB-55 és una tomba menuda, relativament similar a la de Tutankamon, però molt interessant des del punt de vista històric. És una tomba que ara sabem es va tancar precisament en l'època de Tutankamon, però en ella apareixen materials amb diversos noms. Per exemple, un sepulcre que està a nom de la reina Tille, la dona d'Amenhotep III. I, de fet, en aquesta tomba va aparèixer un taüt que es va retocar, eliminant el nom de qui es va enterrar en ell, però un taüt que encara contenia una mòmia. Al principi, aquesta mòmia es va identificar com la mòmia d'una dona, no d'un home. I això va fer que, en la seva publicació, Theodore Davis presentara KB-55, presentara aquesta tomba com la tomba de la reina Tille. Després es va demostrar que en realitat aquesta mòmia no era d'una dona, sinó d'un home. És un home. A més, aquest home, siga qui siga, és el pare de Tutankamon. O sigui que damunt també té aquesta vinculació amb Tutankamon. Però bueno, el fet és que ell va publicar la tomba pensant-se que era de la reina Tille. Un poquet més tard, 1909, és quan Theodore Davis fa un nou descobriment. I també mireu on està, és que està pràcticament al costat de la tomba de Tutankamon. Què és el que descobreix ara? Bueno, ara estem en KB-58. KB-58 és una tomba molt senzilla, té un pou i una càmera lateral, i així Davis va trobar diferents peces. Algunes estan vinculades a Tutankamon. Bueno, pues, quina deducció
va fer Davis? Diu, bueno, pues, a veure, si he trobat en 1905 esta peça de faiença de Tutankamon, després el pou en peces de Tutankamon, etcètera, etcètera, i ara trobe en lo que és una tomba, pou i càmera lateral, peces de Tutankamon, algunes d'elles d'or, pues, què té que ser això? Pues, té que ser la tomba de Tutankamon. I quan ell va publicar esta tomba, que la va publicar junt a la tomba de Horemheb, que també la va descobrir en aquella època, el de Horemheb està justament al costat, va publicar en un llibre les dues tombes amb aquest títol, Les tombes de Horemheb i Tutankamon. Així que, d'alguna manera, podem dir que Davis, Theodore Davis, qui va tindre la concessió de la Vall dels Reis des de 1902 a 1914, també va contribuir a que la tomba de Tutankamon quedara intacta, perquè per a ell l'assumpte ja estava resolt. Ell havia trobat la tomba de Tutankamon. Podíem estar d'acord o no, però la publicació ja es va fer. La tomba de Tutankamon estava per a ell descoberta. Un altre protagonista molt important en la vida de Carter va ser, com sabem, Lord Carnarvon. Lord Carnarvon havia tingut un accident de tràfic anant, es diu que a 30 km per hora, però va tindre un greu accident de tràfic a Alemanya, es va trobar en una carreta enmig de la carretera, va tindre una col·lisió i li va afectar, bueno, al cos, doncs, bueno, va estar molt, molt mal, i des d'aquest moment els metges li van aconsellar a Lord Carnarvon que passara els hiverns a Egipte, per la qüestió climàtica. En Anglaterra, doncs, més humitat, més fred, li van dir, bueno, millor que passés els hiverns a Egipte i patiràs menys. Bueno, al principi, ell en Egipte estava molt bé, anava de festa en festa, d'esdeveniment en esdeveniment, però va arribar un moment en què l'aristòcrat, doncs, ja s'avorria i estava acostumat a les carreres de cotxes i tot això, la velocitat, i ara s'avorria. Així que va dir, bueno, doncs, per què no escabe? I així doncs, puc distraure'm un poquet. Clar, a veure, Lord Carnarvon era un home important, tenia una bona economia, però no tenia ni idea d'arqueologia. Així que quan li demana a Maspero un lloc on excavar, doncs Maspero diu, bueno, anem a buscar una tomba que siga poca cosa, que no puga trobar peces o peces importants, perquè té que fer una desfeta en aquesta tomba, però així que es distraga l'home. Bueno, doncs li va donar una tomba en Sheikh Abdelkurna, Lord Carnarvon va començar a treballar i l'única troballa interessant que va tindre en aquesta tomba va ser el que veu en pantalla. Bueno, pues, un taüt d'una mòmia de gat. Això és insignificant, a més no poder. Però, en canvi, Lord Carnarvon es va animar moltíssim. Uau, quina passada, no? Un taüt d'una mòmia de gat. Així que va demanar una nova concessió a l'any següent. Ell tenia ganes d'excavar més. Bueno, l'any següent continua treballant, però en la zona, en la necròpoli tebana, però ell es dona compte de que ell no és un arqueòleg, és un desastre en l'excavació, ell no pot dirigir l'excavació. Si és un ataúd de mòmia de gat, doncs bé, però ell sí que és algo més important. Què fem amb això? Ell no tenia ni idea. Així que tenim diverses cartes de Carnarvon demanant-li a Maspero que, per favor, li assigne un arqueòleg que hi posa al capdavant de l'excavació. I així és com, després d'algunes troballes, per exemple, esta peça, que és molt important des del punt de vista històric, així, per exemple, es parla de la lluita de l'últim rei de la dinastia d'Èsset, Camose, contra els Hicsos. Bueno, doncs després d'algunes troballes, es creia, gràcies a la intermediació de Maspero, eixa relació entre Carter i Carnarvon. Ara Carter s'encarregarà de quedar al capdavant, no?, de les excavacions que financia Lord Carnarvon. Així que es recupera a Carter novament des d'aquest forat negre en el que es trobava després de la seva dimissió en 1905. Així que comencen les excavacions en algunes tombes de la necròpoli tebana, per exemple, esta de 1908, és la tomba de Tiki. També fan excavacions en la zona de Drabu el Naga. Tot
el que fan en aquests primers anys es publica en el següent llibre, 5 anys d'excavació a la necròpolis tebana, però d'ahí voten cap al delta. Tenen intenció, l'Orcarnabó té intenció també, d'excavar algunes de les principals ciutats deltaiques de l'antic Egipte, de manera que en 1112 els trobem a Xois i en 1113 en Tel el Balamun. Xois tenen que deixar-la quasi ràpidament de la quantitat de serps verinoses que hi havia en el jaciment. Va ser tan exagerat que va entendre que abandonar l'excavació. Però l'Orcarnabon es va donar compte de que el delta no li interessava. No es veien monuments, no hi havia tanta possibilitat de relacions socials com sí que hi havia en Luxor, així que va entornar a Luxor. Així veiem a Carnabon, i veiem també l'hotel on s'allotjava molt de temps Lord Carnarvon, el famós Winter Palace de Luxor. Per sort, Carter encara tenia una molt bona relació amb Maspero. Maspero va ser, recordem, el que estava al capdavant del Servici d'Antiguitats fins al 1914. Aquesta fotografia és de 1913. I, bueno, pues, Maspero coneixia l'interès que tenien Carter i Carnarvon per obtindre la concessió de la Vall dels Reis. Però, clar, aquesta concessió encara estava en mans de Theodore Davis, així que fins que arribara l'opció de tindre la concessió de la Vall dels Reis, bueno, pues va fer algun treball en la necròpoli tebana. Per exemple, la ANB, la tomba ANB, que ell va identificar com a tomba d'Amenhotep I i Ahmose Nefertari, que estava molt a prop de la seva casa, bueno, pues va fer una excavació en aquesta tomba, i en 1914 és precisament quan Theodore Davis, al que en realitat li queda ja poca vida per davant, va dir això de que la Vall dels Reis estava esgotada, com si fos una mina, bueno, pues estava esgotada, i entenia que ja no quedava més res que trobar a la Vall dels Reis. Damunt és l'època que coincideix amb l'inici de la Primera Guerra Mundial. Així que la situació a Egipte, encara que no estava embolicat directament en el conflicte en aquest moment, bueno, pues també era complicada perquè les missions eren estrangeres, anglesos, francesos, estaven ara pensant en altres qüestions, sinó precisament en les excavacions a Egipte. Però Carter continuava a Egipte. Així que, encara que va obtindre després de la retirada de Theodore Davis, va tindre amb Lord Carnarvon la concessió de la Vall dels Reis, encara no va començar a excavar la part de la vall que considerava òptima per a trobar alguna tomba. Entonces, va començar a treballar, per exemple, en BW-22, que és la tomba d'Amenhotep III. És una tomba que ja es coneixia, que ja havia sigut inclús excavada. Clar, en aquest moment no hi havia recursos, així que les excavacions eren molt limitades. El que va fer Carter és una neteja de la tomba i també una excavació de lo que a ell li interessava especialment, i és la part davantera de la tomba en busca dels dipòsits de fundació. I, de fet, ell va trobar aquests dipòsits i es va donar compte de que la tomba de Amenhotep III va ser començada per Tutmosis IV. Els dipòsits de fundació són de Tutmosis IV, no de Amenhotep III. Després, també, en 1916, Carter va viure una aventura fascinant. Li va arribar la informació de que uns lladres estaven saquejant una tomba que es desconeixia, una tomba en un guadi anomenat Sikatet Tagatseide, on es trobava, bueno, pues, on sabem que es trobava la tomba de la reina Hatshepsut. Bueno, la qüestió és que Carter, després d'obtindre aquesta informació, es va acostar per la nit, aprofitant la lluna plena, al lloc on es situa la tomba. És una tomba que està en lo alt, de difícil accés, i va trobar les cordes dels lladres que des de dalt permetia l'accés a la tomba. Bueno, pues Carter va arribar allí, va retirar les cordes i des de dalt va dir als lladres:
o deixeu de treballar, deixeu les, totes les armes que porteu, o no torne la corda. I clar, ells ja, clar, si no torne la corda, d'ahir no ixen, perquè hi ha molts metres, hi ha uns 15 metres fins a la base de la tomba. Bueno, pues els lladres van acceptar i això va permetre que Carter poguera treballar en eixe lloc i bueno, pues va explorar la tomba i l'única cosa que va trobar dins va ser un sarcòfag. Clar, el sarcòfag que s'havia preparat Hatshepsut quan era només gran esposa reial de el rei Tutmosis II. Però també Carter, aprofitant que estava en eixa part de la necròpoli tebana, va trobar una segona tomba que ell va identificar com la tomba de Neferurra, la filla de Hatshepsut. Ell diu, en aquest article de 1917, ell diu que la identificació la va fer gràcies a que baix la tomba, en una gran pedra, va trobar un grafito on apareixia el cartuix de Neferurra. No? Bueno, pues, aquesta informació es va perdre durant molt de temps, però precisament anant amb un grup de viatgers, ja fa pues, 10 anys almenys, vam trobar el cartuix. El cartuix continua damunt la pedra, però és una pedra que està bueno, pues, plena a voltes de pedretes, de polseguera, que cau de dalt, que impedeix veure tots els grafiti que n'hi ha en ella. Però bueno, entre aquests grafiti apareix encara un cartuix, encara que és cert que és molt difícil llegir el nom. Es pot intuir que apareix un Nefer, un Ra, però certament és molt difícil, però és l'únic cartuix que tenim en eixa pedra. En tot el voltant podem trobar desenes de grafiti del mateix Howard Carter, H.C. 1916, per tota eixa part de la necròpoli tebana. I això és un clar indicatiu de la seva presència, de la seva exploració en aquest any. De fet, ell també va treballar en aquesta altra tomba, que està al final del Wadi Kabanat el Gurrut, una tomba en la que uns lladres van trobar el tresor intacte de tres esposes d'origen síria de Tutmosis III. Part d'aquesta troballa es va recuperar, o bona part de la troballa es va recuperar, i bueno, això és el que permet que avui en dia puguem contemplar peces bueno, com estes d'or o diademes, peces de, per exemple, també decoració per a les peluques de les princeses, per a les perruques, bueno, pues, moltíssimes peces que van recuperar i que demostra que aquella part de la necròpoli tebana bueno, pues va ser important, com a lloc d'enterrament de princeses o reines de l'Egipte de la 18a dinastia. Arribem a 1917, que és quan Carter i Carnarvon podran començar la primera campanya, la de veritat, la primera campanya d'excavació a la Vall dels Reis, la temporada de 1917 a 18, i clar, en aquest moment ja no és Maspero el director del Servici d'Antiguitats, sinó que és Pierre Lacot, que és bueno, aquest home que veiem així. Clar, Pierre Lacot i Carter no s'emportaven massa bé. De fet, Pierre Lacot havia, d'alguna manera, canviat les regles de xoc del Servici d'Antiguitats. Per exemple, ja no permetia que qualsevol tinguera una missió arqueològica a Egipte. Tenien que ser universitats o centres d'investigació, és a dir, institucions acadèmiques. Clar, això ja deixava a molts aristòcrats o molta gent com el mateix Theodore Davis es deixava de costat, ja no tenien oportunitat. Això a Carter no li afectava perquè encara que Lord Carnarvon no era un membre d'una universitat o centre d'investigació, ja havia obtingut abans d'aquest canvi de normativa la concessió de la Baix dels Reis, així que no li afectava. Però també, per exemple, un nou canvi en la normativa era que si algú trobava una tomba intacta, clar, això era molt difícil, però era la llei ara, si algú trobava una tomba intacta,
tot el contingut de la tomba aniria per Egipte i no es donaria res al qui descobrira la tomba, com era habitual. També una altra normativa dia que en una troballa normal, en una excavació, el Servici d'Antiguitats tindria sempre la prioritat per a triar les peces que considerara excepcionals per a que quedaren en Egipte i per a que no passara, per exemple, el que anys abans havia passat amb el cap de Nefertiti, que va anar finalment a Alemanya. No? Bueno, doncs tota una sèrie de canvis que no venien massa bé a Carter i Carnarvon, però bueno, ja tenien la concessió. Així que en aquesta primera campanya de 1917 a 1918, Carter i Carnarvon trien un lloc, bueno, en realitat Carter, que és qui coneix el territori de la necròpoli, tria un triangle en el que ell creu que ningú ha treballat abans. Per a ell, dins d'aquest triangle hi ha possibilitats de trobar una tomba. Bueno, pues, ell té aquesta idea i comença a treballar precisament en el cantó on es troba la tomba de Tutankamon. Precisament comença a treballar ahí, però per motius que desconeguem, diu, bueno, no, així no, canvia. I va canviar. I va canviar i se'n va anar a un altre cantó, al cantó que porta a la tomba del rei Merepta. Carter anava tots els dies a la Vall dels Reis, la seva casa queda bueno, pues, a prop de Drawel Naga, al començament de la carretera que va cap a Vall dels Reis, o sigui que per ahí en uns minuts ja estava allí, i també Lord Carnarvon podia acostar-se sense problemes a la Vall dels Reis, però en aquest cas no en un cavall, sinó en un cotxe, i podia anar en cotxe. Recordem que ell era molt aficionat als cotxes i es diu que va tindre al llarg de la seva vida desenes i desenes de cotxes. La qüestió és que Carter, en aquests primers anys, està treballant en aquesta part de la vall, està traient tones i tones de materials, passa la campanya de 1917 a 18, sense cap tipus de resultat, la del 18 al 19, cap tipus de resultat, la del 19 al 20, i finalment es fa una troballa. I la troballa és un conjunt d'unes 13 peces de l'època de Ramsès III i Merepta, que bueno, són atractives, però després de diverses campanyes arqueològiques i el cost econòmic que això suposa, pues per a Lord Carnarvon això no era res, era bueno, un fracàs total. Però bueno, continuen treballant. En 1921 és quan Herbert Winlock, del Museu Metropolità de Nova York, es dona compte de la importància que tenien aquestes peces que Theodore Davis havia trobat en Cave 54, en 1907. I ell diu, ostres, aquestes peces són probablement la resta d'un banquet funerari on el protagonista, on el mort, era Tutankamon. I si això és la resta del banquet funerari, evidentment, en la Vall dels Reis tenim que trobar la tomba de Tutankamon. A lo millor ja s'ha trobat i és una d'aquestes tombes que no tenen decoració parietal, que van quedar completament buidades de materials. Bueno, pot ser, però a lo millor no. A lo millor encara és una tomba que es pot trobar. Bueno, clar, això per a Carter va ser molt important també, perquè ell anava darrere d'una tomba no coneguda i entre aquestes tombes no conegudes, evidentment, la número 1 era la de Tutankamon. Però aquesta hipòtesi de Herbert Winlock també recolzava molt la idea de Carter. La qüestió és que Lord Carnarvon ja portava 5 anys de campanyes infructuoses i li va dir a Carter, bueno, li va cridar, li va dir, mira, acostat a la meva casa, al Highclere Castle, i parlarem de la propera campanya que no farem, perquè ja no vull financiar més campanyes. O sigui que ja Lord Carnarvon li va dir a Carter al final de la campanya 2021 que 21-22, perdó, que ja
no finançaria més campanyes. Clar, per això, per a Carter això era un cop i li va dir, bueno, pues no passa res. Jo financie, jo mateix, Carter, financie la nova campanya, però vostè, Lord Carnarvon, continue amb la concessió. Clar, això és vital, si per la concessió, per tot tipus de possibilitat de treballar a la vall dels reis. Així que vostè aguante la concessió i jo financiaré la següent campanya. Clar, al sentir això, Lord Carnarvon va dir, bueno, pues deixem-ho com estava. Continue amb la concessió i jo mateix financiaré una nova campanya, però ara sí, serà l'última campanya que tinguem a Egipte, la campanya de 1122 a 1923. O sigui, imagineu-vos el que ha sigut fins a aquest moment la vida de Carter, en moments de, bueno, pues de glòria o d'importància, però també en moments molt, molt oscurs, quan va tindre que presentar la seva dimissió com a inspector, quan va ser acusat de traficar amb antiguitats. Bueno, pues ara havia arribat un moment també molt complicat perquè no havia trobat res. I sí, es prolongava un any més la campanya arqueològica, però què tenia que canviar en aquesta nova aventura? Bueno, pues què va fer Carter? Mirant el seu plànol, el triangle, aquí que hem vist abans, i diu, a veure, així no trobar res, he trobat les 13 peces de Ramsès III i Merepta, així tampoc, i si torne al lloc on vaig començar en 1917, i va tornar allí. Així que així tenim, en la fotografia, podem veure, és que ho veig al revés, sinó la tomba de Ramsès VI, i així veieu com ha començat una excavació, que és el lloc on està la tomba de Tutankamon, bueno, pues ell comença l'excavació en aquest lloc. I en el seu diari, l'1 de novembre, que és quan comença la nova campanya d'excavacions arqueològiques a la Vall dels Reis, ell escriu el següent. Inici d'operacions a la Vall dels Reis, vaig començar per continuar l'excavació anterior on s'havia detingut a la cantonada nord-est de l'entrada de la tomba de Ramsès VI. En aquest punt hi havia antigues cabanyes de pedra dels treballadors de la necròpoli. Això és molt interessant, perquè en realitat les cabanyes, mireu, aquesta és la entrada de la tomba de Ramsès VI, la tomba de Tutankamon està justament així de baix, però, com podeu veure, a aquest nivell, Carter el que està veient són construccions de l'època ramèssida, les cabanyes dels treballadors de l'època de Ramsès VI i posteriors, algunes de les quals ja havia descobert prèviament Theodore Davis. Hem vist com Davis va trobar la KB-55, va trobar la KB-58, va estar excavant d'aquesta zona i ell va trobar les cabanyes dels treballadors. Però ell va considerar aquest nivell com el nivell original egipci i per això no va desmantelar les cabanyes i no va excavar més enllà, més cap a baix de les cabanyes. Ara Carter estava en la mateixa situació. Havia trobat les cabanyes que ja havia vist Theodore Davis i amb la seva excavació, continuant el mateix nivell, trobava més i més cabanyes, totes per davant de la tomba de Ramsès VI. Però clar, ell va canviar l'estratègia i va dir, bueno, aquestes cabanyes són d'època ramèssida, però anem a desmantelar-les i anem a veure si n'hi ha alguna cosa per davall d'elles. Anem fins a la roca mare. Bueno, pues això és el que va fer. Així tenim restes d'algunes de les cabanyes, són molt senzilles, i excavant, diversos metres per davall, va trobar el 4 de novembre de 1922 un primer escaló de la tomba de Tutankamon. Clar, ara diguem de la tomba de Tutankamon, però ell no tenia ni idea de què era això. De fet, veurem les idees que ell tenia en el cap en el moment del descobriment. 4 de novembre de 1922. Cap a les 10 del matí vaig descobrir davall de la primera cabanya els primers vestigis de l'entrada de la tomba. Uns 4 metres per davall de l'entrada de la tomba de Ramsès VI. Una tomba del tipus de la 18a dinastia. Això estava clar, la tipologia era pròpia d'una tomba de la 18a dinastia, però no d'una tomba d'un rei.
El que apareix és la caixa de l'escalera. Segons buide tot aquest material, apareixeran més i més i més escalons fins a 16 escalons. De moment, el 4 de novembre, ell el que té davant de si és aquesta imatge. 5 de novembre. Cap a la posta del sol havien buidat fins al nivell de l'escaló 12, suficient per exposar una gran secció de la part superior d'una porta enguixada i segellada. Hi havia evidència suficient per a mostrar que realment era una entrada a una tomba i pel segueix, segons totes les aparences externes, estava intacta. Clar, què podia veure ell en aquest moment? Encara n'hi ha terra, pedres, lasques, que estan tapant bona part del caixó de l'escala. Però en la paret que tenim davant ja podia veure ell tot un conjunt de segells. Podem veure un parell que són els propis dels oficials de la necròpoli, però no apareix cap nom de faraó. Així que ell no té cap indici de que això sigui la tomba d'un faraó. Ell pot pensar que és la tomba d'un noble, en tot cas un noble que es va enterrar en la 18a dinastia, una tomba que possiblement està intacta, o inclús podia ser un amagatall, com KB-55 o els amagatalls que es van trobar la caixet en KB-35, etc. És a dir, un lloc on podia trobar restes d'inhumacions secundàries de faraons o de nobles de l'època. Però, clar, ella es dona compte de que així ja ha entrat algú abans que ell. Si mirem la fotografia, podem comprovar com hi ha unes irregularitats en aquesta part de la paret. Això és el cantó de dalt a l'esquerra de la paret. La paret original és aquesta, però així el que tenim és un forat que van fer uns lladres, en realitat dos forats, un inferior i un superior, que van fer els lladres, però que després aquest robatori va ser detectat per els oficials de la necròpoli i van poder tancar novament la paret amb nous segells, és a dir, van restaurar la paret, però la indicació de que a aquest lloc ja havien entrat almenys dos grups de lladres, això ja ho tenia clar Carter. Continua el diari de Carter dient el següent. Encara que estava satisfet que estava a la vora d'una troballa potser magnífica, estava molt desconcertat per lo menuda que era l'obertura en comparació amb les altres tombes reials a la vall. Podria ser la tomba d'un noble, un amagatall real? S'estava fent tard. Vaig emplenar l'excavació, vaig tornar a casa i vaig telegrafiar a Lord Carnarvon el següent missatge. Què va fer ell? El que va fer és tot el que s'havia excavat, els primers escalons, part de la caixa de l'escalera, tot això es va emplenar de terra i pedres de nou per a impedir que algun lladre moderne entrara dins de la tomba. Ell envia el 5 de novembre del 22 el següent missatge. A la fi he fet un meravellós descobriment a la vall, una tomba magnífica amb els segells intactes, tapada com estava fins a la seva arribada. Enhorabona. Això és el que li envia a Lord Carnarvon. Així que ara Carter espera a que vinga Carnarvon i per això havia tapat de nou l'exterior de la tomba. El 23 de novembre de 1922 és quan arriba Carnarvon, la seva filla Evelyn i el governador de Kena arriben a Luxor i ja fan el plan de què és el que es té que treballar en els següents dies. El 24 de novembre de 1922 és quan començarà a treballar-se en l'exterior de la tomba. En el seu diari, Carter diu, ara que tota la porta segellada estava al descobert, diverses impressions de segells amb el cartuix de Tutankamon es van fer perceptibles. Ara ja tenia el nom d'un rei. I és que a l'arribar
Carnarvon va començar l'excavació de lo que ell havia taponat de nou, van començar a buidar tota la terra, pedres, etc., que ell encara no havia tocat, és a dir, va començar a baixar de nivell, veient més i més part de la porta que tancava l'accés al corredor, i ara sí, en la part baixa de la porta, va veure segells, però en aquesta ocasió no amb el nom de... no el segell dels funcionaris de la necròpoli, sinó amb el nom d'un rei, i en aquest cas el rei Tutankamon. Però tampoc això era una prova de que aquesta fora la tomba de Tutankamon. Podia ser el que ell pensava, la tomba d'un noble, un amagatall, una caixet de l'època de Tutankamon, però no la tomba de Tutankamon. Però ja tenia un nom, i això era molt important, perquè ja podia posar una data a aquesta tomba. Comencen a buidar tota la caixa de l'escalera i arriben fins a l'últim escaló, el número 16. I davant de si, una vegada retiren eixa paret que tanca l'accés a la tomba, davant de si que tenen? Bueno, pues tenen un corredor que està completament ple de pedres, completament ple. Ells en eixe moment no saben si per davant tenen 3, 4, 5, 10 o quants metres de corredor tenen. Això no ho saben. Però el que sí que veu Carter és una prova més de que així ja ha entrat algun lladre. Clar, un lladre que té que ser de l'època immediatament posterior a Tutankamon. Mireu molt bé aquesta imatge perquè és molt, molt clara. Tenim dos tipus de pedres. Unes pedres de gran tamany i unes pedres més menudes. Les pedres més menudes ocupen tota la part baixa i tot aquest sector del corredor. És a dir, aquest material és el que s'havia utilitzat per a tancar completament el corredor. No només teníem la paret, sinó ara un corredor ple de pedres i materials que, bueno, dificulten l'entrada de lladres. Però després tenim, com deia, pedres de més dimensió. Què ha passat així? Abans hem dit que en la porta d'entrada es detecten almenys dos forats. Un primer forat el van utilitzar els lladres quan el corredor estava buit, no hi havia res originalment. Quan els oficials de la necròpoli detecten que han entrat lladres, no només arreglen eixa paret, sinó que estimen oportú omplir el corredor de pedres per a posar un obstacle més als lladres, si és que tornen. La qüestió és que van tornar. A lo millor no eixe grup, sinó un altre, però va tornar. Però, clar, eixe segon grup no va fer un forat en la part baixa de la paret. Si haguera fet un forat en la part baixa, tot el material, segons avançara per el corredor, haguera caigut damunt d'ells. Així que este segon grup va fer un forat en la part alta de la paret. Un forat que en el corredor es va traduir en un túnel. Van excavar un túnel, traguent tota la pedra, van excavar un túnel per la part alta del corredor, així que el sostre del corredor, bueno, pues era la protecció per a aquest grup de lladres. I van avançar fins al final. Quan este segon grup també va ser detectat, a lo millor es va enviar infraganti, no ho sabem, és possible. Bueno, ja de la tomba no tinc que parlar, però si parlarem de la tomba podem veure com dins d'ella hi ha indicis, no?, de que és possible que foren pillats infraganti. Bé, la qüestió és que quan es detecta la presència del segon grup de lladres, els oficials de la necròpoli estimen oportú emplenar de nou el corredor, però esta vegada el que fan és omplir eixe forat, eixe túnel, amb pedres de major de més dimensió. No? I clar, això és essencial, no?, per a veure com la tomba, bueno, pues va tindre activitat abans del descobriment de Carter. Continua l'excavació, buiden tot el corredor, el que tenim ara són pràcticament 9 metres de corredor descendent, té poc més de 2 metres d'altura, ara tot queda buit, i al final del corredor Carter troba una segona paret, idèntica a la primera.
també amb segells de funcionaris de la necròpoli, amb segells de, del mateix Tutankamon, molt similar a la primera. Però, clar, què hi ha darrere d'aquesta paret? Bueno, pues, eixe dia, el 26 de novembre de 1922, és quan un equip molt selecte, perquè només està a banda del Gafir, que mai s'anomena, però el Reich, millor dit, a banda del Reich, que també estava allí, amb ells va Callender, que era un enginyer que va vindre molt bé a Carter durant l'excavació de la tomba, el mateix Carter, Lord Carnarvon, i la seva filla, Lady Evelyn. Bueno, pues, este grup de persones tan menut, tan xicotet, va ser el que va tindre l'oportunitat de viure, bueno, pues, un dels esdeveniments més espectaculars de la història de l'arqueologia. Si mirem el diari de Carter, per al 26 de novembre de 1922, podem llegir el següent. Després de salvar els 9 metres del corredor descendent cap a mitja vesprada, ens trobem amb una segona porta segellada. Les impressions dels segells eren de Tutankamon i de la necròpoli real. L'entrada i el corredor semblaven corroborar la nostra primera conjectura que havíem trobat un amagatall. És a dir, encara en aquest moment, la idea de Carter és que no és la tomba de Tutankamon, sinó un amagatall de l'època, una caixet de l'època de Tutankamon. Van fer una xicoteta bretxa en la part superior esquerra de la porta segellada per a veure el que hi havia més enllà. La foscor i la prova amb la barra de ferro indicaven un espai buit. Què és això de la prova amb la barra de ferro? Bueno, tenen la paret davant, al final del corredor, i en un cantó de la paret fan un forat menudet. Agarren una barra de ferro, introduixen la barra per el forat per a veure si més enllà hi ha algun obstacle o no. I bueno, fan el moviment en la barra, ficant-la més i més cap a dins, i no hi ha cap tipus d'obstacle. És a dir, després d'aixa paret, n'hi ha una cambra o n'hi ha continuïtat amb un altre corredor. En aquest moment ell no ho sap, però almenys sap que no és un espai amb més pedres. No? Vam agafar ciris, vaig eixamplar la bretxa i per mitjà del ciri vaig mirar endins, mentre Carnarvon i Lady Evelyn i Callender amb el Reich esperàvem amb ansiosa expectació. Estem en este moment. Tot aquest espai està ja buit. La escalera de 16 escalons, el corredor de quasi 9 metres de llargària, així és on tenim la paret, s'ha fet el forat, Carter agarra el ciri, fica el ciri en el foraet per intentar veure què hi ha més enllà, i així és quan es produeix, bueno, pues, aquesta conversa que ha quedat d'alguna manera fossilitzada en la història de l'arqueologia. Imagineu-vos la situació. Carter intenta veure el que hi ha més enllà. Però, clar, siga el que siga el que hi ha més enllà, l'aire d'aquesta cambra que té darrere de la paret és un aire que des de feia uns 3.200 anys ningú havia tingut contacte. Així que podia ser un aire enrareït, un aire inclús veninós per als exploradors. Per això utilitzaven la vela. En aquella època, per supost, ja tenien llum elèctrica i hauria sigut més fàcil, però per això van utilitzar el ciri en aquest moment. Clar, eix aire, la flama del ciri es meneja i ell no té encara possibilitat de veure realment una imatge clara de lo que hi ha ahí dins. Així que Lord Carnarvon està molt nerviós, imagineu-vos, jo ja estic posant-me nerviós, està molt nerviós i li pregunta a Carter, ve vostè algo, no? Hi ha algo ahí dins, ve algo? I Carter li diu, sí, és meravellós, però encara no dic res, és meravellós, no? Bueno, pues este és el moment en el que s'obri
una nova pàgina de la història de l'arqueologia i és la troballa de la tomba de Tutankamon. Moltes gràcies.